Diuen que el nom fa la cosa, però no sempre és així. Perquè, per exemple, la recepta d'avui, tot i tenir nom de postres, també ens valdria per un aperitiu. I el nom d'aquesta recepta és mil fulls de ricota i codonyat. A més de ser deliciós, aquest plat que fem avui és un plat d'aprofitament. I us preguntareu, per què d'aprofitament? Doncs perquè aprofitarem unes tortilles que em van sobrar d'un sopar mexicà que vaig fer a casa. Segurament us passa alguna vegada, compreu tortilles per fer tacos o de més, i després us sobren. I carai, què en faig jo ara d'això? Doncs mira, les tallem i les fregim. Aquesta la tallarem en quatre. Les tortilles tallades i fregides es converteixen màgicament en nachos. Bé, nachos o totopos, perquè si anem a Mèxic, d'això en diuen totopos. Realment, els nachos seria quan en aquests totopos els hi posem tot de coses a sobre, formatge, salses, ho gratinem i de més, o quan ho fem servir per acompanyar uns guacamoles, un plat boníssim. És clar que segurament igual no heu fet una festa mexicana o un sopar mexicà i no teniu tortilles velles, no passa res, compreu les noves i les fregiu igual, queden de conya. Va, ens preparem un plat amb paper absorbent i el lloro de que no se'ns cremin. Així. Ja podem parar el foc. La gràcia se'ns quedarà supercruixent. I seria una mica com el nostre pa amb tomàquet. I ara pensareu que aquest tio s'ha tornat boig. Doncs no. Perquè al final el nostre pa amb tomàquet també és una manera d'aprofitar el pa sec. Doncs els mexicans tenen aquesta. Quan el seu pa, que són les tortilles, queda sec, el que fan és fregir-les i convertir-les en totopos. Mireu, si els feu a casa, això és una cosa que us explico. I els hi poseu una mica de sabor. Ara que estan calentes i tenen una mica d'oli, hi podríeu posar alguna espècie per sobre i aquesta espècie es quedaria enganxada i donaria un toc super, super, super xulo. Vinga! Anem a preparar la resta d'ingredients, perquè al final hem dit que era un mil fulles que ens serviria per diferents coses. Doncs aquí tinc ricota, un dels ingredients bàsics per aquest mil fulls. Va! La gràcia de fer servir ricota avui és, punt número 1, que el podem untar. I punt número 2, que és bastant neutre de sabor. La qual cosa el podem ajustar al que nosaltres vulguem. Perquè, com que ja us he dit abans, que això tant ens valdria per un aperitiu com per unes postres, agafem la ricota i anem donant els matisos que volem. Que volem que sigui més aperitiu? Més notes salades. Que volem que sigui més postres? Doncs més notes dolces. Que ho volem en un intermig, doncs mira, una mica de cada, que és el que farem avui. Una llima, i afegim. La pell de la llima la fem servir ara perquè ens doni aquesta aroma tan fresca. I la resta la reservem per d'aquí una estona. Va, unes voltes de pebre. Ho integrem bé i mireu, és que una elaboració ja la tenim preparada. Ara sí, que anem a buscar el toc dolç salat. Aquí tinc codonyat. El codonyat una mica és un món, no? Depenent de qui el fa o de casa de qui vas, és més fosc o no ho és tant. O és més rígid, com aquest, o és una textura més com de melmelada. Té més sucre, en té menys. Codonyats, ja us dic, ja n'hi ha un univers. Jo he agafat aquest, que és més compacte, i el que vull és treballar-lo així. Mireu. El desfaig una mica, i recordeu, us he dit que faríem servir el suc de la llima. Ara és el moment. Fem la llima i espremem el suc. Al final, el que vull aconseguir és una textura de codonyat que es pugui treballar millor, és a dir, que la puguem també untar molt millor. Això ho podríem fer amb aigua, si no. O hi podríem afegir una mica més de llima si veiem que no ens queda la textura que nosaltres desitgem. Veieu, ara, com ens ha canviat? I
a més, té tot el sentit del món perquè juguem amb els sabors cítrics. No? Tenim, d'una banda, la pell de la llima i de l'altra, el suc. Doncs, pràcticament, ja ho tenim. Si és que només ens falta acabar de muntar aquest plat. Això dels mil fulls fa molta gràcia. No, a vegades vas a un restaurant i demanes un mil fulls, o vols fer un mil fulls a casa i dius, ostres, això ja veuràs, ara tants fulls, mil, d'1 fins a 1000, ostres, n'hi ha molts. No, és que no és ben bé així, és una mica la broma, no? De fet, avui no en farem 1000, que ningú s'espanti. En farem, què, 6 o 7? Però mira, a partir de 3 o 4, jo ja li dic 1000 fulls, perquè com que ja n'hi ha molts, al final la gent ja es despista i això és una mica això, no? A fer les capes. Així que va, 1000 fulls. El que sí que faré és, mireu, agafaré una cullera, perquè serà més senzill treballar que no amb la llengua. I un petit truc, perquè si ara comencéssim a muntar el 1000 fulls posant-hi el totopo, veus que se'ns escapa? Doncs com que no volem que ens passi això, posarem un punt d'aquesta ricota. Aquí es fan servir de base i comencem a muntar el 1000 fulls. I un toc extra que li donarem amb 4 festucs que no el tallarem. I com que hem dit que avui seria un aperitiu tirant més cap als salats... No, el pebre ja l'hi hem posat. Ai. Sal i oli. Quina construcció. Modernisme pur. Tant si el feu servir d'aperitiu com de postres, el fareu en un pim-pam.